job. No sé, pensant un poc en el seu sistema actual de cara, jo posaria com un zoom i m'allunyaria un poc i veuria els preguntes del fora des d'una perspectiva autocentrada i com seria en tot el nostre domini lingüístic i analitzaria un poc aquest sistema educatiu de tot el nostre territori de Països Catalans i com això afecta la llengua catalana, perquè funcionant en tres sistemes educatius diferents, els tres grans territoris, no referents, i també tres models lingüístics escolars diferents, una sola llengua. Quan el més normal és que les llengües tinguin més o menys un model, per exemple, el castellà, que és l'altra llengua oficial i a més la llengua oficial de l'Estat, té un sistema de lingüístic, un model lingüístic escolar comú a tot el seu domini, el mapa l'Estat espanyol. I per tant això crea una problemàtica que també és molt de superar. Llavors també crec que durant aquests anys s'ha vist un poc s'intenció i s'intenció política, diguem. És a dir, que necessitem un polític que tingui interès, preparació i convicció tant en temes educatius com en temes lingüístics per fer un sistema educatiu que estigui en consonància amb un altre model social i econòmic, coses que necessitem. També tenim un altre gran handicap que afecta l'educació i és l'espoli fiscal. Llavors, amb aquest zoom, si mirem també el finançament del qual disposem, és molt difícil fer polítiques educatives i protecció de la llengua a tots els àmbits amb aquestes condicions. Una altra cosa que crec que també, i en aquest moment de la legislatura que ho sabem aconseguir, és una gran participació de tots els actors que participaven del procés educatiu, no? I que varen defensar i fer barrera i varen fer pinya per defensar el model en català, bàsicament, i el sistema d'educació també. I va a l'escola concertada afegida en aquesta mobilització. Això també va fer el seu mal, diguem, en el govern, perquè si fos una cosa només de la pública, però no, va ser una cosa de totes les illes, l'ensenyament públic i l'ensenyament concertat, no les patronals, evident, però sí els treballadors de l'escola concertada, i també tots els altres actors, associacions de directors, un paper molt important que se fa per la federació de pares i mares d'alumnes i els pares i mares de totes les escoles que també m'han van ajudar moltes vegades de seguida. Per tant, aquesta participació efectiva s'hauria de continuar realitzant tant que les meses de negociació reconeguin que el paper que tenen els sindicats de la representativitat com en la participació efectiva de totes les altres entitats i agents que estan implicats a la educació pública. Jo ara tampoc, com que són moltes que hem de xerrar, i Iñaki ja ha parlat de les ràtios, de les substitucions, és a dir, no m'agradaria fer un memorial de greuges perquè crec que només té 5 minuts. I 3, sí, de 3. I a pocs que també, més que fer un memorial de greuges, recordar que aquesta mobilització del moviment educatiu de les Illes Balears, perquè també hem de recordar el paper de totes les altres illes, sempre dic que guanyem quan hi som tots, Menorca, Eivissa i Formentera. Una de les coses més importants que era il·lusionant, hi havia molta complicitat entre els agents i per tant crec que és un dels punts forts que tenim, que és treballar amb ganes i il·lusió, perquè la dit il·lusió obri portes, te permet caminar dins el foscor i per tant crec que hem de recuperar aquest ànim que també ha de ser impulsat, liderat per el govern, per la gent que té la responsabilitat de l'administració a fer aquesta feina i si no és així ha de partir també de baix. Llavors una altra cosa que vull dir és que
si et Zoom l'ha costat molt a les aules, dins aula sabem que tenim molt bons professionals i molt bons mestres que estan fent la seva feina amb molta proximitat dels alumnes. També valorem molt tot això que hem perdut aquests darrers anys, sobre el temps de la pandèmia, que és la presencialitat i la convivència entre els nostres infants, perquè els infants aprenen entre ells i de les seves pròpies experiències. I per tant, aquesta convivència dels infants i presencialitat per nosaltres és vital que se produeixi així. I si ara parlem un poc més concretament del tema lingüístic i de l'aplicació del decret de mínims en els centres, nosaltres sempre hem demanat que hi hagi un estudi centre-centre per veure quina és l'aplicació de l'aplicació concreta d'aquest decret de mínims, perquè sabem per les memòries que els professors després de final de curs envien a l'inspecció educativa que no s'acompleix en les hores i en els moments que s'ha de complir el decret de mínims, les classes, moltes classes no, que s'haurien de fer en català no s'hi fan. I després, un altre aspecte també molt important del decret de mínims és no només allò que passa dins les aules, sinó el que passa fora de les aules i dins les escoles, que és els monitors de menjadors, totes les activitats, els claustres, la reunió de pares i mares, tot el que hi ha l'entorn de l'escola i dins l'escola, que també el decret de mínims regula que s'ha de fer en català i tampoc s'hi fa. Per això hi ha també un estudi d'un estudi que vam fer el 2018 que posa de manifest tot això. Tu m'ho deus? Que ja està, i d'altre moment fins aquí, si en cas després hi ha...